Les darreres campanyes d'investigació al jaciment del turó de la Font de la Canya, a Avinyonet, refermen la hipòtesi de treball plantejada fa uns anys que la primera vinya de Catalunya va cultivar-se al Penedès. Es troba a Avinyonet del Penedès i data del segle VII abans de Crist, abans de l'arribada dels grecs. A les Terres de l'Ebre també es podria haver cultivat vinya a la mateixa època, però fins ara no se n'han trobat restes. L'arqueòleg Daniel López ho explicava ahir en una conferència al Consell Comarcal, acompanyat per els màxims representants de l'ens comarcal, l'IEP, l'Acadèmia Tastavins i la DO Penedès. Ara mateix, amb l'estat actual de la recerca arqueològica a Catalunya, podem afirmar que Font de la Canya i aquí al Penedès és el bressol de la viticultura. És probable que aquestes restes o aquesta incidència també sigui semblant a la zona de l'Ebre, però fins ara no hem trobat les restes arqueològiques que ho demostrin. Més difícil és que de Barcelona cap al nord en trobem d'aquestes tan antigues, vull dir que segurament, i amb moltes probabilitats, les del Penedès són, ara per ara, són les més antigues, el conjunt més important de vitis vinífera cultivada, més important. Segons López, els estudis arqueobotànics confirmen el rol dels assentaments del turó de la Font de la Canya, a Avinyonet, com a bressol de la vitivinicultura al Penedès i a Catalunya des de finals del segle VII abans de Crist. Posteriorment, durant el període ibèric, la vitivinicultura es va expandir a tot el territori penedesenc. En tenim proves a la ciutadella ibèrica de Calafell i a la granja de Mas d'Engual, del Vendrell. L'arqueòleg de la Universitat de Barcelona va mostrar algunes dels centenars de llavors i de pinyols carbonitzats i mineralitzats recuperats en aquests 3 assentaments, que representen el conjunt més important i més antic documentat a Catalunya. A banda de les llavors, també s'han localitzat estris i utensilis relacionats amb el consum de vi, com explica López. Sí, per una banda hem trobat restes arqueobotàniques, és a dir, restes de llavors de raïm carbonitzades i mineralitzades, que es troben entre les deixalles dels pobladors dels diferents jaciments. I per altra banda, també hem documentat diferents estris i utensilis, tant ceràmics com metàl·lics, que estan relacionats directament amb el vi i que formen part de les formes de consum del vi dintre de les diferents litúrgies o cerimònies que es feien a l'antiguitat. Les troballes arqueològiques i botàniques localitzades recentment continuen sent estudiades i des de la Universitat de Barcelona no descarten que més endavant es puguin exposar a Avinyonet o al Vinzeum. De fet, algunes d'aquestes llavors ja estan exposades actualment al Museu d'Arqueologia de Catalunya.